De moment avui agrair-vos la feina als docents, als serveis educatius i a tots vosaltres que us ho agafeu amb afició. Passeu una bona jornada, bon final de curs i seguim. Que vagi bé. Fa 10 anys, uns quants bisbalencs i bisbalenques a qui els agradaven les danses tradicionals i la música folk van començar un projecte, el Daró Folk. Els divendres de maig i juny, al vespre, danses tradicionals a la plaça Major. Yeah.